estimats sacerdots, concelebrants, diaca, molt estimats germanes i germans, hem col·locat a dos sants, Santa Escolàstica i Sant Antoni Abat. Dos sants que beneirem, dos sants que els veuran totes les persones que passin per l'exterior del temple. Per tots els que s'emparen sota el patronatge de Sant Antoni Abat, pels monjos i monges que viuen sota la regla de Sant Benet, perquè l'exemple de Santa Escolàstica ens empenyi a estimar més cada dia. Preguem al Senyor. Us ho demanem, escolteu-nos. Els que aquí gemeren i ploren, consolats seran certament. Benaurats seran i hereus d'un cel etern. Ó Déu, font de tota gràcia i de tota santedat, mireu benignament envers nosaltres, servents vostres, que hem preparat aquestes imatges de Sant Antoni i Santa Escolàstica, i concediu-nos d'experimentar la intercessió d'aquests sants, amics i cohereus de Crist.